Aquest dimarts, l'Espai Cràter ha rebut la visita en número 30.000, 5 mesos després de la seva obertura oficial. Ha estat la Rosa Maria Martínez, veïna de la Ràpita, al Montsià. Hem decidit venir a Espai Cràter perquè la Emma, que és la meva filla que té 5 anys, va fer el treball de recerca de P5 sobre els volcans. Com suposo que com va ser el volcà de la Palma aquest any, van aprofitar per a fer els volcans. I com sabíem que aquí a la Garrotxa, a Olot, hi havia un Espai Cràter, vam estar mirant per internet i tal, i vam agafar les entrades. El regidor de promoció, Estanis Baireda, acompanyat del director de l'Espai Cràter, Xevi Cullell, han estat els encarregats d'entregar un diploma i un regal a la Maria Rosa i la seva família com a record d'aquesta efemèride. En 5 mesos hem aconseguit aquests 30.000 visitants, que per nosaltres és una xifra doncs, molt important, perquè posa en valor aquesta feina feta durant tots aquests 2-3 anys de preparació del projecte, i aquest inici doncs, tan important per nosaltres que d'alguna manera dona la garantia de que el projecte és bo, de que el projecte agrada i que serveix també per tots els públics. Durant aquests 5 mesos, el perfil majoritari de visitant a l'Espai Cràter ha estat un turisme familiar, que majoritàriament resideix a l'àrea metropolitana de Barcelona, però també d'altres territoris com el País Basc, València o Madrid, així com països com França, Regne Unit o Alemanya. A més, una mitjana de 170 persones han participat aquest estiu als tallers familiars i les visites guiades. I contents que aquest equipament cada vegada tingui més bones respostes i que sobretot la gent que ens visita, després els hi fem les enquestes, les valoracions, i amb un percentatge altíssim la gent marxa molt, molt contenta, molt satisfeta del que ha vist, del que ha après, i que llavors a més pugui gaudir de tots els actius que tenim a la nostra ciutat, la gastronomia, la natura, a tota la ciutat i a tota la Garrotxa.